En les darreres setmanes s'ha detectat la presència d'un gran nombre de caravanes a la zona compresa entre Brac de Roda, Diagonal i Pere IV, a l'entorn del carrer Antic de València. Algunes d'aquestes caravanes, que ocupaven antigues indústries, s'han instal·lat en els darrers dies a la via pública. Aquest fet ha provocat les protestes d'alguns veïns, que es queixen de l'ús que fan del carrer, així com de la brutícia que això provoca. De les caravanes no en tenim queixa, sí que tenim queixa del sanejament d'aquestes caravanes, que les necessitats les fan a fora del carrer. Tant ocupen el privat com la via pública. O sigui, si és dins un edifici no podem dir res, però si ocupen les voreres dels carrers, de diversos carrers. Des del districte es diu que en aquestes situacions la intervenció de la Guàrdia Urbana és quasi immediata i que no passen més de 3 o 4 dies abans que es facin les actuacions pertinents. Que ningú entengui, diguem-ne, que una família de temporers que estan una temporada doncs, al districte de Sant Martí es quedaran per sempre, tot el contrari. Vull dir, si es queden durant un període de temps és perquè hi ha uns propietaris de terrenys que no cuiden els seus terrenys i que, per tant, això impedeix l'acció de l'Ajuntament. Però que, evidentment, a la via pública, doncs, ja et dic que una vegada detectats, al cap de 3 o 4 dies, la Guàrdia Urbana doncs, els fa fora i, per tant, doncs, surten de la via pública. Aquesta situació serà cada cop més habitual, ja que el procés d'urbanització del Poble Nou està fent desaparèixer els espais abandonats.